si no ho aconseguís, res tindrà sentit. I em suïcidaré. Vull que quede clara una cosa. Jo no vaig a suïcidar-me. No sé per què ho he dit. No podria fer. Només pensar en la gent a qui importa o en la gent a la que importaré en un futur. Impossible. Jo en tot cas, podria suïcidar-me un temps. Perquè de vegades necessita deixar de pensar. Necessita tranquil·litat. Suïcidar-se, no sé, posem uns mesos i després ja tornar? Però clar, no funciona així. El suïcidi és per a sempre. No pots fer-te enrere. No t'ho pots repensar. No, suïcidar-se no és una opció. Junts fora!